Per què és rellevant la veu de l'estudiant en les decisions polítiques europees? La participació del jovent en la política europea és essencial per enfortir la democràcia i assegurar que les decisions reflecteixin els interessos de les noves generacions. La participació activa del jovent aporta perspectives fresques i innovadores, essencials per afrontar els reptes actuals i futurs de la nostra societat. Active Youth, fomentant la participació juvenil a les eleccions europees de 2024, informar, debatre, actuar, és un projecte ambiciós que té com a objectiu comprendre millor la participació de l'estudiantat universitari en la política europea, especialment de cara a les eleccions europees de 2024 i impulsar un canvi real en el seu nivell de participació. Aquest projecte, amb el suport i finançament del Parlament Europeu, amb motiu de les eleccions europees del 6 al 9 de juny del 2024, busca incentivar la participació de la joventut en els processos democràtics i fomentar la seva participació. Per aconseguir-ho, s'han desenvolupat diverses activitats. Primerament, sessions informatives i debats sobre les institucions i la política europea amb l'estudiantat universitari per tal de millorar el seu coneixement i comprensió. Després, una enquesta per identificar el coneixement i les percepcions dels estudiants sobre la política europea, amb l'objectiu de detectar àrees de millora. L'enquesta es va realitzar en línia i va comptar amb la participació de 349 estudiants d'universitats catalanes, majoritàriament de la Universitat de Barcelona. Gairebé tots els participants tenien entre 18 i 24 anys, amb una notable representació de dones, més del 63%, i d'estudiants de Ciències Socials i Jurídiques, més del 78%. Finalment, una campanya de comunicació preelectoral que ha sigut dissenyada i executada per part dels propis estudiants, amb l'objectiu de motivar i incrementar la participació juvenil en les eleccions. Els resultats de l'enquesta Active Youth sobre la participació de l'estudiantat universitari en la política europea s'han analitzat per 4 blocs temàtics. Pel que fa a l'interès, un 47% dels estudiants mostra interès per la política europea, mentre que una majoria, més del 51%, expressa un desinterès o la manca d'un interès definit. Pel que fa a la participació, gairebé un 30% participa activament i regularment en les eleccions al Parlament Europeu, mentre que més del 50% no té una opinió definida o no hi participa mai. Pel que fa al coneixement, un 42% dels estudiants identifica correctament la freqüència de les eleccions europees com cada 5 anys, però més d'un 57% no ho respon correctament. Per altra banda, una gran majoria, més del 61%, sap que la funció principal del Parlament Europeu és representar, tot i que un 35% no ho sap definir correctament. Pel que fa a la valoració, una majoria d'estudiants, més del 56%, valora prou positivament la representació dels seus interessos per part del Parlament Europeu. Però un 42% té una opinió clarament negativa sobre com es representen els seus interessos. S'han trobat diferències significatives segons el gènere, el nivell d'estudi i l'orientació ideològica de l'estudiantat. Els estudiants amb un nivell d'estudi més alt mostren més interès, participació i coneixement. Pel que fa al gènere, els homes demostren més coneixement i valoren més positivament la política europea. Finalment, els estudiants amb una orientació política de dretes també mostren més interès i una valoració més positiva de la política europea. La campanya de comunicació Europa Importa del projecte Active Youth ha estat un èxit, aconseguint involucrar la joventut universitària catalana en la política europea i motivar-la i informar-la a votar a les eleccions europees. S'ha demostrat que la joventut està interessada en la política europea i volen entendre com els afecta. Les publicacions més populars han estat les guies sobre les eleccions europees, amb més de 700.000 reproduccions a TikTok i 27.000 comptes abastats a Instagram. A més, les mètriques en xarxes socials i els comentaris i la participació a l'acte final de campanya Birres per Europa, amb 150 assistents, han validat l'èxit de l'estratègia, que es manté no partidista i dirigida per i per a joves. El Parlament Europeu valora positivament la participació dels joves en la política europea. Els resultats del projecte Active Youth mostren, en la línia dels últims eurobaròmetres i també de l'enquesta que van fer amb el Centre d'Estudis d'Opinió, que
amb motiu de les eleccions europees, que encara hi ha molta feina a fer per apropar la Unió Europea a la ciutadania més jove. Però també en realitat la gran majoria percep positivament formar-ne part de la Unió Europea. El projecte Active Youth ha tingut com a objectiu crear un electorat jove més informat, compromès i actiu per a les eleccions parlamentàries de juny de 2024. Els resultats mostren que cal fomentar més compromís i coneixements sobre les eleccions i les institucions europees entre l'estudiantat. Desenvolupar iniciatives com aquesta que millorin la comprensió i la implicació de les persones joves, així com establir canals de comunicació més efectius i propers, és crucial per garantir la seva participació activa en les decisions polítiques que afecten les seves vides. La joventut té un paper clau en la política europea. El Parlament Europeu treballa activament per escoltar les seves veus i oferir oportunitats perquè puguin influir en el present i en el futur de la Unió Europea. Com recorda la presidenta del Parlament Europeu, Roberta Metsola, a la nostra Europa el que importa és la grandesa de les idees, la força dels arguments i la fermesa de les teves conviccions, ni l'edat ni l'origen. Per abordar aquestes qüestions, el Parlament Europeu compta amb iniciatives com l'Esdeveniment Europeu de la Joventut, les beques Schuman o la comunitat totsjunts.eu, que busquen donar oportunitats, eines per a la defensa de la democràcia i fomentar la participació i la representació dels joves en la política europea. La nostra participació en la política europea és crucial per garantir un futur que reflecteixi els nostres interessos. Moltes persones joves desconeixen el funcionament del Parlament Europeu i de les eleccions europees. Per tant, cal millorar l'accés a la informació sobre el Parlament Europeu amb programes educatius, tallers i esdeveniments interactius. També és important crear espais de diàleg perquè les persones joves puguin expressar les seues opinions i enfortir la seva veu en els processos polítics. Fomentar la participació juvenil és una responsabilitat compartida entre institucions governamentals, entitats educatives i societat civil. Només amb un esforç conjunt podem assegurar que les veus de les persones joves siguin escoltades i valorades. I a tu, què et motiva o desmotiva a participar en política? Quins temes polítics europeus consideres més rellevants per a la joventut catalana? I com creus que es podria millorar la comunicació entre les institucions europees i la joventut?